Sí, Nathan Sala, l'entrenador de Valldec B. Com veus enguany la temporada, primer temporada de l'equip? Pues un poc fluix, són totes novençanetes i són dures, però aguantarem conforme puguem. I el diumenge en derbi, no? El diumenge un bon derbi. Enguany ho tenim cru, perquè el Tavernes té un equip prou completet. L'any passat ja ho vam veure i res, enguany ho patirem. Bé, portes moltes xiquetes enguany en el B? Enguany tinc 24 fitxes i res, i de normal baixem 18 al partit, sempre l'equip ben completet. Jo he pogut un partit així en el municipal i en algun moment de joc pareixia que aneu a remuntar partits, però al final heu tingut també un poc davant la sort i no heu fet algun punter que podeu tindre més. Sí, la veritat és que sí, ja l'ho dit, som un equip novençà i sempre fallem en moltes coses i intentem arreglar-ho dia a dia. Bé, que tingueu sort en el derbi. Molt bé, moltes gràcies.